Què vols, pesat? Em pica un mosquit! Què dius? Que què? Em pica un mosquit! A on t'ha picat un mosquit? Ahí? Ahí T'ha picat? Ahí? Dile, no me grabes, que yo por mi hija no parto pera. Por mi hija no parto pera, dilo. No! Aló, hola veí, com estàs? Un veí, Jeri! Un altre, què tal? No sé si podré, cariño, que tinc mogolló de faena. Així tenim a les responsables de que els xiquets estiguen tan alterats. Bueno, realment el principal responsable és este. Qui vol anar d'excursió? Qui vol anar d'excursió? Oi, no vos sé. Qui vol anar d'excursió? A veure si. Esta és la filla del senyor Travet. Le encanta la mallorquina. Hola. Hola. Bueno, però ara no tindríeu que estar fent deures, vosaltres? No! No, per què? Perquè quan anem a Hola, señor Cañete, ¿cómo está usted? Mira, vine. Digues, hola, Cris, soc Cañete. Ah, però mira la càmera, digues, hola, Cris. Un saludo. Hola, Cris, soy Cañete. No el Gil. Treu la llengua. La llengua. Order. Que va carregat? Qui era este home? Mon pare. És el teu pare? Home, que guai, no? Pep. Estan tots molt nerviosos. Atenció, Sari va donar la pistoletada de salida. 1 de enero, 2 de febrero, 3 de marzo, 4 de abril. Vinga, va, que morirem. Soy el 1. Atenció, sombra número 1, sombra número 2, sombra número 3. Atención. Ojo, ojo. Un aplaudiment para el Mare. Anem per l'última ja del curs. Castelló al Massorat, sim-pum, trac-a-trac. En Castelló al Massorat, sim-pum, trac-a-trac. Va un tren que vola, l'ere, va un tren que vola, l'ere, va un tren que vola, l'ere, l'ere. Va un tren que vola, l'ere, l'ere. I per això li diuen sim-pum, trac-a-trac. I per això li diuen sim-pum, trac-a-trac. La bandera, la lere, la bandera, la lere, la bandera, la lere, lere, lere. La
chimpum tracatrac. Era de gran ayuda el chimpum tracatrac. Era el grauero, era el grauero, era el grauero, ara com ja no vol el ximpum tracatrac, ara com ja no vol el ximpum tracatrac. Està el paseo, està el paseo, està el paseo, està el paseo, i fa de guardagulles ximpum tracatrac, i fa de guardagulles ximpum tracatrac. Algun llegüero, algun llegüero, algun llegüero, algun llegüero. De Castelló al Masora, chimpum tracatrac. De Castelló al Masora, chimpum tracatrac. Va un tren que vola, lere, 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 i per això li diuen chimpum tracatrac. I per això li diuen chimpum tracatrac. La bandera, la lere, la bandera, la lere, la bandera, la lere, la bandera, la lere, era de gran ayuda chimpum tracatrac. Era de gran ayuda chimpum tracatrac. Ara con ja no vola chimpum tracatrac. Ara con ja no vola chimpum tracatrac. Està el paseo, està el paseo, està el paseo, està el paseo, i fa de guardagulles chimpum tracatrac. I fa de guardagulles chimpum tracatrac. A l'agullero, a l'agullero, a l'agullero, a l'agullero. There is a train, it's leaving today, yeah. It's leaving today and I'm gonna get on it, yeah. There is a train, don't let it pass without you. Don't let it leave without you, just get on it. There is a train that leaves tomorrow, we're gonna get on it. There is a train, come on, let's hurry, let's get on it. So there is a train, and yeah, it's going away, going away, going away, yeah. Going to a higher destination, let's get on it. Going away, going away, going away, yeah. Going to a higher destination, let's get on it. So there is a train, only a moment